Hola! Avui farem la cançó de Sant Jordi. Coneixerem els gestos i així la cantarem de forma més divertida. Primer farem el cavaller. Sant Jordi duia una espasa i un cavall, oi que sí? Doncs quan digui Sant Jordi, farem... Sant Jordi, la princesa, li posarem una corona amb aquests quatre dits. Aquí al darrere serà la princesa. La rosa, l'odigest de la... I el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Preparats? Ho fem tots? Poc a poc. Un, dos, tres i... Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van endavant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van endavant. Molt bé, ja tenim la tornada, el tros del mig, el més important. Ja anem a fer les tres estrofes. La primera ens explica que en Sant Jordi és de ferro. Com que és de ferro, picarem cloc, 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 quatre vegades la nostra armadura. Mm? Sant Jordi és tot de ferro. Quatre cops, sí? Un, dos, tres, i... Sant Jordi és tot de ferro. Molt bé. I ara la rosa? La rosa d'on surt? Surt de la terra, neix. Del jardí. La de Sant Jordi va sortir de la sang del drac, però la nostra surt d'un jardí. Així que la farem créixer d'un jardí. Tornem. Sant Jordi és tot de ferro, la rosa és d'un jardí. I ara ve el drac. El drac no menja pomes, la princeseta sí. Sabeu per què no menja pomes el drac? Perquè li agrada més la carn. Menja xitxa, gallines, porcs, tots els animals que troben el regne de la princesa se'ls cruspeix. Però les pomes diu que no, que se les mengi la princesa, que a ell no li agraden. Puh, doncs no sap el que es perd, amb lo bones que són. Anem a repassar. Vinga, tornem. Sant Jordi, eh? Un, dos, tres, i... Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi és tot de ferro, la rosa és d'un jardí. El drac no menja pomes, la princeseta sí. Sí, sí, sí. Sant Jordi és tot de ferro, la rosa és d'un jardí. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Segona estrofa. El drac té molta gana i li fa rau-rau la panxa. Així que direm... El drac té molta gana, ja és hora de dinar. S'empassa tres gallines amb un bon tros de pa. Pa, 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 pa. El drac té molta gana, ja és hora de dinar. Molt bé. I ens queda la tercera. Ara hi ha hagut un problema. I és que la princesa i la rosa s'han fet bones amigues, però mai no es fan petons. Per por de les espines. Clar, la princesa es punxa. Així que diu... La rosa i la princesa s'han fet bones amigues, però mai no es fan petons per por de les espines. Ai, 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 per por de les espines. Ara ja la tenim tota i la farem amb música. Esteu preparats? Doncs... Som-hi.
Els hi veu que va molt ràpida la cançó, eh? Som-hi! Sant Jordi! Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi és tot a fer-ho, la rosa és d'un jardí. El drac no menja pomes, la princeseta sí. Sí, sí, sí. Sant Jordi és tot a fer-ho, la rosa és d'un jardí. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, dos van al darrere, dos van al davant. El drac té molta gana, ja és hora de dinar. Se'n passa tres canyines amb un bon tros de pa. Pa, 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 pa. El drac té molta gana, ja és hora de dinar. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, dos van al darrere, dos van al davant. La princesa són molt bones amigues, però mai no són petons, per por de les espines. Ai, ai, ai! Per por de les espines, Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Espero que us hagi agradat molt i que la balleu moltíssim amb els papes a casa vostra. Mua!